El Consell i la Universitat de València posaran en marxa la Càtedra d'Economia Feminista, que té com a objectiu incorporar la perspectiva de gènere en els estudis i anàlisi de l'economia. La vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha presentat la càtedra junt amb el conseller d'Economia, Comerç i Treball, Rafael Climent, i el rector de la Universitat de València, Esteban Morcillo. Oltra ha insistit en la necessitat de feminitzar l'economia. Este és un pas més per a allò que deia el conseller, per a feminitzar tots els àmbits de la nostra vida. No és casual, no és casual que en esta setmana els Premis Max que s'han celebrat a València hagin tingut una reivindicació feminista molt important, hagin visibilitzat a les dones de l'escena de les arts escèniques. No? Tampoc és casual que els Premis Jaume I, per primera volta, hi hagi més dones premiades que homes premiats, i això forma part de tot un corrent que estem impulsant també des dels poders públics, però que està impulsant, òbviament, aquesta societat, de construir un món més igualitari i d'acabar amb la desigualtat en les relacions entre homes i dones. La càtedra comptarà amb una aportació de 30.000 euros per part de la Generalitat, com ha indicat Rafael Climent, qui, a més, ha assenyalat la importància d'esta càtedra. La qüestió de gènere i la societat de les cures és importantíssima per a feminitzar la nostra societat, no? I esta càtedra el que volem és que ens ajude a poder evolucionar en aquests aspectes que milloren, en definitiva, pues, la societat valenciana, no? Posar en valor tota la tasca que fan les dones, no? Des de la llar, és a dir, crien els fills, crien o cuiden a les persones majors, no? I fins i tot, si mirem la història, són els que han treballat, podríem dir, la terra per a donar menjar a les seues famílies. No? Esteban Morcillo, per la seva banda, ha indicat que és un reconeixement de tot allò que la Universitat de València ve fent en les últimes dècades per a reforçar l'apoderament de les dones. La Universitat de València, que té una potent unitat d'igualtat i té un institut universitari d'estudis de la dona, on es genera coneixement, es generen noves idees de com continuar enfortint i potenciant aquesta línia de feminisme, i té també una molt important, clàssica i potent facultat d'Economia, situada en un dels millors llocs dels rànquings internacionals i també nostre.